metían dentro de un horno el mercurio. Allí dentro, en el fuego, se destilaba. Aquel mercurio que hacía al río. Y hay millones de toneladas. Mucho no podrán sacarlo porque estará debajo de aquellas piedras. Lo que hay dentro no lo sabe nadie. Pels qui no són fills de Flix, l'arribada a l'estació del ferrocarril és una experiència estranya. El primer que sobta és l'olor característica del municipi, provocada per les emanacions del clor. Va, perquè a més el llibre està fet de tot. O sigui, això és un cas extrem. Contaminar durant tants anys. No, posaven ara, volien posar clor hídric entre el fumant. Extraordinari a Flix per manifestar el seu malestar per la decisió del Cros de deslocalitzar la seva fàbrica de clor a Flix. Una deslocalització descarada. A partir d'una normativa europea caldria fer un canvi de tecnologia, no? Sabíem que el Cros no tenia pensat de fer aquesta inversió per migrar de mercuri a membranes, poc més de 20 milions d'euros. En paral·lel i al mateix temps anuncia inversions de 28 milions a l'Aragó, a Sabinyànigo, unes properes inversions a la planta de Vilaseca que estiran properes als 15 milions d'euros. Ercros, a meitat de gener, anuncia que sol preveu gastar fins l'any 2024 poc més de 2 milions i mig d'euros a Flix per descontaminar 16.000 metres quadrats. Les constitucions ho posen, el principi de contaminador paga, però al principi realment el contaminador no paga. Si hi ha un principi que es compleix és aquest, mai paguen. El sistema capitalista industrial es basa en no pagar els danys. És un sistema de transferència de costos a la gent pobra o a generacions futures. Entenem que la Generalitat, cosa que ha de fer, si l'exfacció de sòls contaminats de la resta per la seva descontaminació, és obligar-li a Ercros que aquesta descontaminació s'acabarà fent amb càrrec als diners de la companyia que és qui ha provocat aquesta contaminació. Entraven molt amb el mercuri, i bueno, tota la llista que sortia de tots els productes que se coneixia que havien fabricat la fàbrica, com a directes i com a residus indirectes també. Doncs estem parlant de DDT, estem parlant de PCBs, d'hexaclorbenzè, tricloretilè... Exacte. S'agafava la totalitat dels contaminants per una qüestió de que, clar,
si agafaven tot el riu, que és el que ocupaven els fangs, estrangulaven completament el riu i això no, no podia ser. Només ocupava el 70% perquè s'havia deixat un canal de circulació del riu Ebre. I després, des d'aquí, transportar-los finalment amb camions fins a un abocador que s'havia creat única i exclusivament per les 700.000 tonelades que s'havien d'extreure. La major part de les instal·lacions estan aturades i l'única que resta és aquella última planta que emet els fums, que és la planta dels fosfats. El recinte que s'ha tancat per poder fer l'extracció dels fangs abarca tota la franja de la llera del riu fins més enllà de la planta dels fosfats. El que vam veure també és que hi havia una diferent distribució dels contaminants. Davant de la planta de fosfats és on es pot trobar la major concentració de compostos d'elements radiològics, de contaminació radioactiva. En aquesta última planta d'aquí és on es va estar també fabricant entre els anys 40 i els anys 70 productes com el DDT. Com podem veure, en aquests moments no s'estan tractant ni s'hi està fent absolutament res. Des del meu punt de vista, les condicions de treball no eren les adequades, ni de seguretat ni en qüestions de salut. Tots els treballadors estaven manipulant directament els fangs. La maquinària empleada no funcionava. D'alguna manera ho patien més en els treballadors perquè anaven a pelades. La fàbrica de Flix, de fet, havia estat la principal subministradora de productes de química bàsica a totes les empreses de química intermèdia de l'estat espanyol. El clor que fabricava Flix era el 60% també del clor que es feia, que s'utilitzava a l'estat espanyol. Soc Marta Pujadas, tinc la meva vessant dels estudis de les ciències ambientals i això em va portar, doncs, a fer aquesta recerca de la contaminació d'Ercros. I l'olivera, un exemple d'arbre inequívocament mediterrani. Hi ha hagut la cultura, no?, de poble industrial i de treballar. Pues acabes treballant a diferents empreses de la fàbrica. Aquí és la comarca que té el producte interior brut més alt de tota Catalunya i és la tercera en la renda per capita més baixa. Flix és un municipi que li ha marcat el seu caràcter i la seva manera de ser la instal·lació de la planta química a finals del segle XIX. La gent de Flix va gaudir de temps lliure, va gaudir d'un horari fix, d'un salari fix, quan això no passava en tot l'entorn. I 120 anys de presència d'una gran indústria va aterrar una mica com un omni en un entorn rural a finals del segle XIX, ha acabat condicionant la mentalitat. Flix ha gaudit durant més de 100 anys d'una situació econòmica envejable. Més de 1.000 persones treballaven a l'empresa química, fins al punt de que algunes decisions es prenien des del municipi de manera consensuada amb la factoria química. I és que a Flix, doncs, hi ha un nivell d'estudis universitaris alt i això ha donat un gran capital humà a nivell intel·lectual a Flix. El que passa que en un lloc on gairebé el 60-70% de la població ha arribat a dependre del seu salari de l'empresa química, i això segur que t'acaba condicionant a l'hora d'opinar. Qui s'atreveix a criticar aquell que m'està pagant la nòmina a final de mes? A mi, als meus fills. Així com l'aigua fluix per...
per la seua llera. Així és lo riu diferent a cada... Molts historiadors donen molts arguments del perquè aquesta fàbrica es va instal·lar aquí a principis de segle, perquè les matèries primeres que utilitzava i es produïen a un radi relativament proper respecte al municipi. La proximitat amb l'Ebre li podia subministrar aquesta font energètica barata i molt propera. El meu poble està a la cantonada d'un mapa com a raconadet per la força del vent, gairebé al vèrtex del triangle blau. També la muntanya és blava a força de distància. I a l'any 2004, dos equips del CSIC i un equip d'investigadors de la Universitat Autònoma quantifiquen el contingut de compostos tòxics que hi ha present a l'embassament. I s'adonen que aquestes 700.000 tones de fangs acumulats a l'embassament contenen quantitats molt elevades de compostos tòxics. A nosaltres, el primer de 2004, el clamen del trasbassament de l'Ebre, de que està empezado, està l'obra ja està, no tenéis nada que decir, ja fijaremos el caudal ecològic, punt. Clar, es produeix el canvi de govern a Espanya, no? Especialment l'entrada de la Cristina Narbona al Ministeri de Medi Ambient, li posem damunt de la taula aquest tema de Flix com a complement importantíssim de fer un nou pla hidrològic. I s'hi va afegir com un element complementari el tema de la descontaminació del pantà de Flix. Era un tema ambiental que s'havia plantejat a nivell de la Unió Europea. I vam aconseguir que es donés el finançament per un projecte que, entretant, s'havia anat estudiant. Els nivells de mercuri ja estàvem entre 100 i 1.000 vegades per damunt el que seria un residu no contaminat. A riu avall, aquest mercuri s'observa fins al delta i també altres com el cadmi. L'hexaclorobenzè, els policlorobifenils, evidentment, venien de residus de l'embassament. I els hi havia sorprès que hi havia alguns components que eren una mica raros que hi hagués aquesta presència en l'Ebre. No? La quantitat de residus abocat és molt gran. Estem parlant de l'ordre d'entre 350 i 500.000 tones. Aquests residus tenen una concentració alta de policlorobifenils, de DDT i els seus derivats, d'hexaclorobenzè. Parlant amb gent del territori, i treballadors i gent propera, doncs, que hi havia, sí, ja ho sabem, durant molts anys, doncs, quan s'acabava el producte, el magma del que no servia, cap al riu. Però, a més, aquests residus formaven un delta que bloquejava de més el 60% del pas de l'aigua del riu Ebre. Els peixos estan contaminats perquè tenen un nivell de mercuri per sobre el que diu la Unió Europea com apte per consum humà. Es poden considerar dos punts d'inflexió. El 2004, perquè per primera vegada jo penso que es va donar rellevància en un fet importantíssim, que era la contaminació de l'embassament de Flix i les seves possibles repercussions mediambientals, no sol a Flix o a l'embassament, sinó riu avall fins a la desembocadura. Sumant tots aquests paràmetres que poden conformar el passiu ambiental, arribàvem a aquesta xifra de 400 a 500 milions d'euros, diners que la fàbrica no havia assumit perquè no els considerava la seva responsabilitat, però que evidentment algú al final els havia hagut de pagar. Per primera vegada es parla de xifres. Quan pot costar netejar el que ha embrutat l'empresa mentre degut als seus processos de fabricació? I aquí hi ha molta gent que comença o comencem a donar-nos compte una mica de la dimensió de la problemàtica en diners i en quantitat de residu. El gran tema era l'Ebre. El gran tema era l'Ebre, que és molt greu, però forma part d'un tema més greu, que era tot el que estava passant amb l'Ebre. M'entens? El tema dels cabals ecològics, del Plan Hidrológico Nacional, de la subsidència del Delta... A veure, de què estem parlant amb el cas de Flix? Estem parlant d'una mala praxis. Estem parlant de la corrupció. I després també troben una certa quantitat important d'isòtops radioactius a l'embassament. A Flix hi ha una fàbrica, és la d'Arquímia, que ha generat productes amb radioactivitat
a 5 quilòmetres del poble van fer dient que era material inert el racó de la pubilla. Allò són els mateixos residus que el pantà. Identificat per la Junta de Residus com a material inert, no especial, no calia cap preocupació. El mineral de la fosforita té com a subproducte urani 238, dins de tot no passa res, però hi ha un cert nivell de radionuclids. Quan es porta això a la fiscalia per mirar de parar-ho, fan un informe tècnic dient que si no passa de 600.000 becquerels per quilo, no passa res. Això pot ser tècnicament el que volen dir, però que és una estafa en els ciutadans, ho afirmo. Bueno, te'n vas a veure, et diuen que es va lliurar l'informe i que està en mans del conseller Milà. Sí, sí, tenien radioactivitat, sí. Radioactivitat, això és un fet i ho sabem. Sí. El Grimal i companyia. Però el mateix Grimal, en els seus estudis, diu que no és significativa. Una percepció corroborada per la consulta realizada por los directores de l'informe a los centros de salud de Terres d'Ebre no detecten diferències significatives con otros centros catalanes. A pesar de tot, ni Joan Grimal ni Palanques pueden descartar que no se produjera ningún episodio contaminante en épocas sin legislación ambiental, no pudiendo valorar. Hi havia urani 238, plom 210 i poloni 210. A la televisió de Catalunya, televisió pública, quan vaig portar això pensava que actuarien en conseqüència. I al cap de 3 dies se'm dona la resposta. Hem decidit que nosaltres no hem de fer investigació. Vaig pensar que no podia ser el que estava sentint, però van dir que no es faria res. El tema de que també hi havia radioactivitat, sí, però s'havia d'abordar conjuntament. És a dir, formava part dels elements contaminants que hi havia, però no perquè fos l'element determinant. I sempre ens van dir que el tema més greu era el mercuri. Dir, en el període 2003, 2004, 2005, quan comencem a tractar això, el tractament posterior que hi tingui que haver-hi respecte als fangs confinats, si s'han de tractar com a residus radioactius o no s'han de tractar com a residus radioactius, aquest no era el tema principal. Que quedés molt clar que el que buscàvem era solucions, no escàndols. Quan publicant el Temps, van haver-hi amenaces bastant bèsties per part dels advocats de l'empresa. Va sortir-hi la consellera, diu, un laboratori francès que acostumen a treballar per grups ecologistes afirma que hi ha radioactivitat a la cadena alimentària produïda per Ercros. Però nosaltres podem garantir que no afecta la salut dels ciutadans. Comunitats petites com pot ser la de Flix, el més normal és que no es trobin amb estudis epidemiològics, és a dir, estudis en la població, que ens trobin efectes. Necessites una població molt més gran, per exemple, per estudiar càncers que passen un cada 100.000 persones any. I estem parlant d'una població que tenia 5.000 habitants. Al final vam poder demostrar que sí que existia una relació estadísticament significativa entre els elevats nivells de concentració de compostos organoclorats com l'hexaclorbenzè a l'ambient de Flix i un cert increment de la possibilitat de patir càncers com el càncer de tiroides. Realment, els nivells d'exposició dels veïns eren 10 vegades més que en una població de referència i els treballadors 10 vegades més alts que els veïns. Hi havia una alteració de les hormones tiroides o de la funció hepàtica. Al final acaba decidint que la millor alternativa és extreure aquests fangs. I finalment, l'any 2013, que coincideix també en el moment en què l'empresa Ercros anuncia l'expedient de regulació de l'ocupació que genera molta conflictivitat social, llavors és el moment que decideix el Ministeri per anunciar que finalment començaran les obres de descontaminació de l'embassament.
I si algo suposa el 2013 és que ens traslada tots a la realitat i ens diu que estem davant de la recta final de la factoria d'Ercros a Flix. I que es veu molt clarament que la fàbrica està sentenciada a tancar en molt poc temps, és quan la població llavors ja sí que comença a reclamar l'activitat industrial que o recupera els llocs de treball o assegura un cert manteniment d'aquesta activitat en el municipi de Flix durant molt de temps. L'empresa marxa i aquí es queden els passius. Aquí tenim 40 hectàrees, patint efectes de la contaminació fruit de l'activitat d'Ercros. Seguim tenint un embassament amb aigua contaminada i amb totes les possibilitats, amb encara llocs contaminats al seu fons. S'havien construït les instal·lacions per descontaminar els fangs de l'embassament al damunt d'aquests mateixos sòls contaminats i que la gent estava treballant en aquelles mateixes parcel·les sense que s'hagués fet una neteja prèvia i en aquests moments una bomba de rellotgeria si no s'intenten netejar aquests sòls. Doncs poden ser com 40 hectàrees. Doncs es veu com està afectat tant el sòl com l'aqüífer superficial com el subterrani. Se superen aquests nivells en més de 100 vegades i fins i tot 1.000 vegades en diversos contaminants. I així és que se'ns anuncia una compareixença al Parlament de Catalunya a l'octubre de 2016 davant de la comissió, on hi estem nosaltres. Aquí és el punt d'inflexió i jo entenc hi ha un abans i un després d'esta compareixença al Parlament de Catalunya. Avui és un dia important perquè hem aconseguit que el tema dels sòls contaminats a Ercros a Flix es pugui debatre en una comissió, que és la Comissió de Medi Ambient i Sostenibilitat del Parlament. I jo el que espero, de veritat, és que doni solució a les més de 40 hectàrees que estan contaminades. Necessitem estudis que no els faci Ercros sobre els terrenys d'Ercros que ha contaminat Ercros. L'empresa a la que vigilem no pot ser qui prengui les mostres, qui decideixi on se prenen les mostres, qui contracti l'empresa que pren les mostres i qui traslladi els resultats de les mostres a l'Agència de Residus. Aquí s'obre un debat legal important des del punt de vista del que estableix la legislació que un sòl contaminat, aquests sòls industrials, aquestes 40 hectàrees, no ho estan. I això pot significar que els contaminants continuaran quedant enterrats en aquest recinte industrial. El que s'està fent és hipotecar aquestes 40 hectàrees en les que no s'hi podrà exercir cap tipus d'activitat durant dècades i dècades. La sorpresa és quan a principis del 2016 comencen a sortir tota una sèrie de notícies a la premsa que demostren que el procediment d'extracció dels fangs potser no s'ha fet de la manera que s'hauria de fer com a conseqüència d'una trama de corrupció que envolta l'empresa estatal Aquamed. Què fa? Crear una direcció d'obra que realment supervisa in situ aquest projecte. Aquesta direcció d'obra la formen dos empreses, Getinsa i Eptisa, i per últim la UTE de FCC, que són qui executa el projecte. Problema 1. Primer hem d'aconseguir dragar tots els materials del fons del pantà, fins a 14 metres de profunditat. La planta no dona per a tant, està infradimensionada. Quina va ser la resposta d'Aquamed? Ignora completament el problema. Quin és el resultat? Que entre 2013 i 2014, amb què es van trobar? Amb que la planta d'aigües els havia de parar contínuament perquè dragaven tal borrada d'aigua que no tenien capacitat per seguir tractant. Tot 2013 es va perdre.
Aquest frau que havia causat Acuamed acaba amb la detenció de la cúpula d'Acuamed. La gent de Fomento de Construcciones i Contrates també va desaparèixer i durant un any i mig aproximadament les obres quedaran aturades en el moment crític de fet la finalització d'aquest procediment. Tenim uns treballs adjudicats a Tracsa, també una empresa pública. Tenim un pressupost, gairebé ens en tornarem a anar 50 milions d'euros més que es gastaran a Flix, un període d'execució, 19 mesos, però sembla que els problemes, este litigi entre l'anterior adjudicatària i Acuamed està retrasant molt més del que nosaltres voldríem, però l'última fase i definitiva no acaba d'arrencar i és fonamental perquè el que havia de ser un exemple d'actuació mediambiental ha estat en risc de que acabi sent un nyap. Aquí hi ha una responsabilitat històrica. És evident que ells han actuat equivocadament, irresponsablement, etc. Ara bé, si la solució és Aircross, com que això vostès històricament és evident que han actuat de forma irregular, fins i tot fos el reglament, no fa falta tenir cap legislació per saber que abocar tot el conjunt de residus com mercuri, etc. al riu, això va contra el sentit comú i, a més, legislació ambiental, encara que sigui penal, sempre hi ha sigut daños en el medio ambiente, daños en el riu, tal, o daños a los recursos naturales, tot això. Per tant, vostès tenen aquesta responsabilitat. És clar, no se'n poden desentendre. Desconfiem de la bona voluntat d'Aircross i de l'excessiva tolerància que les administracions han demostrat vers aquesta empresa. La disciplina científica de la història ambiental s'està empatxant de casos similars al de Flix i les conclusions sempre, sempre són les mateixes. Actituds despòtiques per part de grans interessos privats, actituds connivents dels poders polítics que consideren que poden decidir sense consultar què és allò bo per tothom. Opacitat de les administracions sota l'argument de no generar un alarmisme social innecessari. Condicionament de la població, que se li fa creure que ha de triar entre salut i treball. Acceptació sense debat corre el risc aquells que expressin una visió diferent, que se'ls tilli de demagògics i se'ls deslegitimi públicament, que les millors solucions per tothom són acceptar el mínim dany possible. També hi ha un altre culpable, que és l'administració. Ja no és un problema jurídic, és un problema polític. Si no, acabaríem molt aviat. Oh, que malament ho va fer el franquisme, per tant no hem d'arreglar res. Històricament et toca a tu buscar solucions. No dir, és culpable aquest, que pagui. És insolvent, què hi farem? És insolvent. O que tanquin la fàbrica i fotin tot Déu al carrer. Què arreglarem al pantà? L'arreglarem? Ah, no, però bueno, escolta, hem matat a l'assassí, l'hem penjat, hòstia tu, que bé, hem penjat allà el culpable, el tenim penjat aquí, que bé, tireu-li pedres, tireu-li d'això, bueno, adéu, s'ha acabat la festa, aquí us deixo la merda i el mort. I és això, és molt delicat abordar aquests temes mediambientals. D'aquí va venir la necessitat d'una directiva europea sobre els contaminats, no? I de la responsabilitat ambiental diferida, és a dir, que no era simplement la de responsabilitat d'ara, sinó la històrica. Tot això, això s'ha intentat abordar a partir de nous instruments legals i de nous conceptes, i que signifiquen socialitzar molts d'aquests costos. El jefe que havia de la Cross hizo una estafa. Robó no sé cuántos millones y echó la fábrica a la ruina. Y ya no ha levantado más la cabeza. La fábrica, mientras era de los alemanes, iba muy bien. Pero no sé qué pasó, que los quitaron los poderes que tenían a España. Los alemanes no es que la vendieran, los obligaron a dejarla. ¿Pero por qué? Ah, pues cosas de política.